Avui hem tingut mesa de negociació dels empleats i de les empleades públiques per intentar arribar a ratificar aquell acord que vam signar i el nostre sindicat va signar a nivell estatal. És un acord, era un acord necessari, però insuficient. Necessari perquè els empleats públics des de l'any 2005 no negociem condicions de treball, i insuficient perquè sabeu que, a diferència de la resta de l'Estat, a Catalunya també ens van treure les pagues del 2013 i 2014, cosa que avui no han volgut, el govern no ha volgut ni parlar. És veritat que aquesta ratificació porta dos acords que creiem que eren necessaris, perquè té l'increment salarial de l'any 2018, contemplat a la llei de pressupostos, i el càstig de la retirada de les ITs, que va patir tot el sector públic. Per tant, era restaurar aquesta mesura del 100% de les ITs en el moment que s'assignés, o sigui que avui, i a l'1,75 que tindrem d'increment, més un 0,2 que va, ja està contemplat en la llei de pressupostos, del 0,2 de fons addicionals, que crearem una comissió i a partir de la setmana que ve el govern ens convocarà per poder, evidentment, fer una proposta d'on anirà aquest 0,2. Aquest acord afecta, evidentment, els funcionaris, però també, evidentment, la UGT reivindica que sigui per tot el sector públic, que és una de les empreses més grans, l'empresa més gran que tenim a Catalunya. Ha estat l'empresa molt més castigada. Tenim reivindicacions que altres comunitats autònomes les han pogut dialogar i negociar amb els seus governs, com són les 35 hores, el pla de pensions, la recuperació dels dies d'assumptes propis, i un munt de retallades que no és que no recordem, sinó que no volem recordar i volem posar-les sobre la taula del govern perquè el conseller Puigneró, com a mínim, sigui tan valent i que retorni allò que li ha tret als empleats públics.